Quim Dorca, bon dia. Com estàs? Ets el director de màrqueting i soci de Devir, i no sé si de dir Devir o Devir Iberia. No, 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 del grup de Vir. Val, Som sí, som 9 companyies, d'acord. les que estic a Barcelona. I tu ets soci de la matriu, diguem-ne, eh? Sí, sí, sí. Val. La qual és una empresa brasilera. Um, com t'arribes a posar en el món del joc de taula? Tu vas ser un dels que va fer créixer, sobretot, de Iberia a l'estat espanyol i per què vas decidir fer-ho a través d'una sucursal d'una empresa brasilera? Com ve aquesta història? Això és molt senzill. Uh, l'any 2000 hi havia l'oportunitat de muntar una companyia que fes cas del que són dels trading card games, és a dir, de Magic, Pokémon, etc. Que era la cosa que van ser els productes que van canviar el volum de la indústria del joc especialitzat, per entendre'ns, o del joc modern, perquè facturaven molt i hi havia molta gent que comprava regularment. I en aquell moment a mi se'm va demanar per part de Wizards of the Coast que trobés una alternativa que funcionés a Espanya, perquè en aquell moment l'alternativa que hi havia no funcionava bé. I el primer que vaig fer va ser anar als bancs. Escolti'm, que jo tinc un negoci que això, doncs jo crec que podrà facturar. En aquell moment doncs eren 300 milions de pessetes, o 350 i tal. Jo per muntar això necessito línies de crèdit, no necessito que em doni quartos, però necessito que jo pugui doncs, aplicar descomptes als clients, o sigui, la línia pel descompte dels clients. I, evidentment, la banca aquí no està preparada per finançar coses d'aquestes. No hi ha un senyor en els llocs que et digui no, això és una gran oportunitat perquè la perspectiva de negoci d'això creixerà els propers. No tenen ni punyetera idea. I em van contestar el que contesten els bancs d'aquest país. Vostè amb què compta? I amb què compta? Doncs amb un sou. I amb bona educació, no res més. Està clar, no m'ho donaven. O sigui, el fet de que... O sigui, el principal... Això ho diu el Sala Martín, però ho diuen a Davos, El problema número 1 de l'economia espanyola, i de fet dels espanyols, és el finançament. El finançament dels projectes empresarials i tot això. Tot és bancari, tot el tema dels business angels és una cosa que està molt bé, però és un corralito tancat. Hi ha sectors que des de l'administració s'impulsen, tots les TICs i les TOCs i les coses aquestes, però a les empreses normals els és difícil. Tu ja tens duros, o tens propietats, o tens ciment, doncs aleshores pots. Si no, és allò dels bancs d'aquí que quan fa sol et donen un paraigua i quan plou te'l treuen. Aleshores, jo vaig dir, la millor opció que pot tenir Wizards of the Coast aquí és que Devir, que era la companyia que jo sabia que era brasilera, però que jo coneixia sobretot els socis portuguesos, que eren amics meus, com eren amics meus, els holandesos i molta gent. I aquesta gent m'agrada, està fent molt bona feina en un país que és molt difícil fer bona feina, que era Portugal. Jo crec que els hauríeu de convidar a portar-ho a Espanya. I aleshores Devir es va contactar amb mi, per altra banda, perquè Wizards també els havia preguntat i em van dir que ells entraven a Espanya si em feia soci. I vaig dir, doncs d'acord. Ells van presentar un business plan, no jo, a Wizards, els van dir que sí i des d'aleshores vam començar. Això només era Magic i Pokémon. Després va venir tot el tema dels jocs de taula, que si vols t'ho explico amb més profunditat. Ara en parlarem. Jo me'n recordo de tindre la meva... encara la tinc, de fet, la meva baralla de Magic. Va ser una revolució en el seu temps, sí. O sigui, molt empleat de banca, poc banquer, no? I per això estem com estem. Si no m'equivoco, jo diria que Devir és potser l'empresa de jocs de taula més important de l'estat espanyol, almenys de jocs de taula moderns, no aquelles fórmules que anem... Això és cert en part, vam ser els primers, però sí, home, compartim aquesta posició amb una multinacional que factura 10 vegades,
20 vegades, que és Asmodee. Però en els mercats nostres, que són els mercats en català, castellà i portuguès, nosaltres tenim les dues peces clau, que són Catan i Carcassonne, i aleshores aquí, doncs sí, estem... Si no el número 1, estem empatats amb ells. Sou l'única que publica en català. Una de les coses per les quals et volia entrevistar és per una cosa que em va sobtar. Bé, de fet no em va sobtar, però em va agradar que diguessis, és que el publicar en català no produeix una baixa taxa de canibalització. Sí, això és molt curiós. Això és una cosa que jo crec que l'empresariat no és conscient d'això. Perquè la gent té por. I escolta, a nosaltres ens ha anat bé amb els jocs de taula, però ens va anar molt malament publicant fantasia heroica en català. És a dir, no crec que tots els mercats siguin el mateix. El que sí està... Perquè ja et puc explicar una mica les raons que jo intueixo, no que jo sàpiga. Però nosaltres vam començar amb Catan, que era un no-brainer, era una cosa que és el que més veníem. Compte que vam començar en un moment que Catan venia el 10% del que estem venent ara. Estem parlant de l'any 2010. Però si no ens en sortíem en català, amb el Catan, no ens en sortiríem amb cap altre producte. Perquè és un joc que no és depenent de l'idioma. És molt fàcil. Jo no entenc, per exemple, si Mattel és veritat que descontinua l'Scrabble en català, és una cosa que no té cap mena de sentit, perquè és un joc diferent que el producte en castellà. Aquí la cosa que era rellevant era, si jo vaig amb un joc bàsic, que en venc molts, i que no depèn de l'idioma, el mercat català voldrà tenir les instruccions i les 4 cartes que hi ha i tal en català, per un tema de, si vull viure en català, intentaré viure en català en tots els àmbits de la meva vida. I va funcionar. Afortunadament, es va produir això. En aquell moment, el mercat català es podia representar, evidentment, més del 20, poder no el 30, però estàvem en un percentatge molt elevat, perquè hi ha una bona estructura, socialment o socioculturalment es veu el joc com un comunitat més cultural que altres, tot això, les famílies, etc. I vam baixar a poder, no ho sé, dic números per dir, però poder vam vendre 1.500 peces menys a Catalunya i vam passar a vendre'n 3.000 en català. Això és que davant dels meus socis jo els pugui dir no, és una bona aposta i anirem fent. I hem anat fent i bé, doncs estem contents. Sí, no, i a més hi ha un sector del mercat que és petit, però que jo crec que va creixent, que són gent com jo mateix, en què si està el producte en català, el compra en català, i si no, directament el compra en anglès. Saps? Vull dir, jo crec que som pocs, però no tan pocs, i que anem creixent, no? Per exemple, el Ticket to Ride el tinc en anglès. Saps el que vull dir? És un altre ordre de consideracions, no? Vull dir, és un fenomen que jo crec que a poc va existint, no? Una de les coses que feu en català, a part de publicar jocs i de renovar la web fa poc, amb igualtat de condicions, és, per exemple, la col·laboració de Carla Rulló, de Casella d'Eixida, a l'hora de fer vídeos. Sí. La pregunta és, vosaltres esteu apostant molt, i és l'única que veig que ho faci, en material digital. Sí, amb New Media en català. Per promocionar els vostres jocs. Això us surt a compte? És un projecte a llarg termini? És creació de marca? És pràcticament una obligació avui en dia si vols fer-ho bé? Aquí hi ha diverses consideracions. Nosaltres podríem dir que som molt llestos i ho vam fer perquè som els més llestos del món. I no ho som, però som els més llestos en supervivència, per entendre'ns. Nosaltres no podíem competir en màrqueting amb companyies que tenen una capacitat de finançament estratosfèrica.
De Beer és una companyia pujada a pulmó, sense que cap dels socis tingués duros, i visquem del que podíem. Vam patir molt la crisi del 2008 i la crisi del 2009, perquè els bancs ens van fer això, no? Ui, no, això, deixem de donar-los. I nosaltres hem fet màrqueting de guerrilla tota la vida. Aleshores, tot el que era Facebook, tot el que era YouTube, tot el que era xarxes, etc., era una cosa que per nosaltres l'únic que ens representava era més feina. L'únic que ens representava era tenir contingut que transmetre. L'únic que ens representava era tenir clar quin posicionament volíem tenir davant del mercat. L'únic que ens representava era saber quines eren les necessitats de la gent que volia jugar. Com que tot això ho sabíem, doncs vam buscar la gent, i hem anat buscant la gent que ho pogués fer bé, i en aquest moment jo faig la broma interna de que en realitat al final serem una xarxa social que comercialitza jocs. O sigui, la dinàmica que portem és estar molt a prop del jugador, perquè és genuí. És a dir, nosaltres estem aquí i no estem treballant amb una multinacional que faci una altra cosa, perquè és que el que ens agrada és això. Ens apassiona, i jo dic que tinc la millor feina del món i el Xavi Garriga, que és l'editor, diu que no, que és ell. No? És a dir, la meva feina és convèncer la gent que faci el que a mi m'agrada fer. Doncs, clar, què més vull, no? Aleshores, ho hem anat creant. Home, ha seguit un creixement i una estructura pensada estratègicament, i primer farem això, no donarem a conèixer el canal de YouTube castellà, fins que no tinguem un pòsit d'uns quants tutorials muntats, vam anar reciclant la gent que ens feia els tutorials, clar, això és una cosa dinàmica. El que és important és que quan tries un posicionament i quan tries una manera d'adreçar-te al mercat, l'has de poder mantenir. I això és el que hem fet. En català, no és que sigui una altra història, però és una altra història. Nosaltres sempre hem volgut que tots els idiomes dels quals som rellevants, que de fet són 3, català, portuguès i espanyol, tinguin les seves xarxes. I aquí podem parlar de com funcionen els catalans davant d'aquesta situació. És a dir, quan posem un tutorial en castellà i posem el mateix en català, els propis catalanoparlants van a veure el castellà. No és només per com tenen configurat l'ordinador, o sigui, el navegador. També és perquè potser hem tingut temps de gravar abans el castellà que el català, potser és per moltes coses. Però fins i tot així, dubto que si el poséssim en català primer la gent hi anés. La realitat és que hi ha un cert tipus de contingut que s'han fet tan forts dins de la blogosfera o del new media, o com vulguis dir-li, en relació a Devir, que tu no pots competir oferint el mateix tipus de contingut en la teva xarxa en català. En portuguès sí, perquè per molt que vagin a veure tutorials en castellà, si tenen en portuguès bon. Però ens passa, per exemple, a Latinoamèrica. No hi ha tanta animadversió pels tutorials fets en castellà a Latinoamèrica com els hi hauria si els féssim en mexicà o amb accent latinoamericà, fos caribeny o fos del Con Sud o andí, és igual, en termes de la recepció que tindria el públic espanyol. Per tant, això ens fa difícil fer els tutorials també a Latinoamèrica. La gent va a veure directament de Devir TV, que és la grossa. Doncs el nostre problema és generar contingut exclusiu en català perquè els catalanoparlants que els agradin els jocs vagin a buscar-ho allà. I estem treballant, estem fent alguns monogràfics, algunes històries i tal, però nosaltres ja apostem. Probablement tindrem podcasts exclusivament en català, una sèrie d'històries. I tenim 2 formats que estem discutint amb televisions perquè es pugui fer alguna manera d'acord entre el nostre canal de YouTube o un canal de Twitch o amb televisions d'aquí. Privades, I seguirem treballant. No, privades o no privades.
Val. No, de fet, vosaltres sou molt moderns en aquest aspecte de considerar cada una de les llengües com un mercat en si mateix. I a nivell de vendes, potser a nivell de visualitzacions encara no us surt, encara no passa. És qüestió d'insistir, però a nivell de vendes jo crec que sí que passa, no? Allò que la baixa canibalització que hi ha. Home, jo el que et diré és que durant molts anys, en aquest moment no ho sé, perquè tenim el mercat brasiler, però venien més els monolingües, els productes monolingües traduïts al portuguès o al català, venien més en català que en portuguès. D'acord? Sí, també potser perquè aquí juga, jo crec que hi ha bastanta tendència. Bueno, no, allà també juga, però juga molt en anglès. Estaven, aviam, el moment de maduració del mercat no era el mateix que l'espanyol, per exemple. En Portugal s'havia de fer molta feina encara. Nosaltres aquí vam arrencar l'any 2000 en jocs de taula i vam estar cridant al desert del 2000 al 2010 i el 2010, quan la cosa va començar a anar seriosament, va ser quan en Portugal es va començar a posar i clar, ha tingut que passar la seva pròpia travessa del desert, no? De fet, la meva pregunta següent era aquesta, no? Vosaltres estàu apostant per al joc físic, de socialització, de societé, que diuen en francès, que és un al costat de l'altre amb els seus amics, quan tothom estava dient que el futur era el digital. Qui estava dient que el futur era digital? No sé, era una miqueta la idea, no? Vull dir, els grans negocis dels videojocs en línia i tal era on els americans, sobretot, doncs hi va haver aquella explosió del World No, però això és una altra cosa. Això és una altra cosa. O sigui, són dos negocis diferents. O sigui, això és com si em diguessis que com és que feu jocs de taula si ha sortit Netflix. Perquè, de fet, la nostra competència no són els videojocs. La nostra competència és qualsevol cosa que ocupi d'una manera productiva o de qualitat i tal el temps de lleure de la gent. Tot. Des d'anar a esquiar fins a perdre el temps al Prat esperant l'avió del Vueling. O sigui, tot el que tregui temps a la gent és la nostra competència. Nosaltres no venem cartró, nosaltres venem una experiència i jo crec, clar, si no, no estaria aquí. O sigui, jo crec que la nostra experiència a través dels productes pot combatre absolutament qualsevol altra experiència tret de 4 o 5 que poder ser millors. O millors o iguals. Parlant de vendre cartró, a mi sempre m'ha sobtat la diferència entre la publicació de jocs a taula als Estats Units i a Europa, almenys, al mercat ibèric, no? Que és una sensació meva, on aquí fem els jocs molt ben fets com per guardar-se'ls a casa i tenir-los ben guardats, i en allà és molt de tot molt més cutre, peces de plàstic. No, però sí, el plàstic convé molt, les cartes no les fan tan bé. Cartró molt prim, molt... Però són dues escoles diferents de producte. És a dir, això ara igual són tecnicismes, no? Depèn de qui escolti això, però hi havia 2 grans escoles després del Catan, o sigui, entre el Catan i l'any 2005, per entendre'ns, que és l'Ameritrash, que es coneix com Ameritrash, i el que es coneix com Eurogame. Són 2 mons diferents. O sigui, l'Ameritrash és figures, gran espectacle, caixa grossa, expansions, molt relacionats amb llicències, siguin mortes o vives, si Star Wars o sigui Cthulhu, igual, o Lovecraft. També molt col·leccionable, perquè tenen al darrere, o sigui, en el subconscient tenen l'efecte de màgic, o l'efecte fins i tot de Dungeons, que tu feies un reglament i després anaves posant suplements, i el concepte alemany, que neix d'una altra història absolutament diversa, diferent. Acabaré d'explicar-te l'Ameritrash. L'Ameritrash existeix perquè als Estats Units no està desenvolupat el mercat del joc com està desenvolupat a Europa. Allà el core market, el mercat especialitzat, és tan gran, està tan hipertrofiat, que segueix sent el més rellevant a l'hora de llançar una novetat als Estats Units. Les grans companyies de distribució, com Walmart o com Target o com Barnes & Noble, etc., aposten molt poc
pel joc de taula. No et trobes el que et pots trobar aquí a FNAC, no et trobes el que et pots trobar aquí al Corte Inglés, no et trobes el que et pots trobar aquí a Abacus. Això no existeix en aquest. Aleshores, a més, és molt difícil que les companyies que editen vagin directe a la botiga. Normalment totes van per distribuïdores, hi ha 4 o 5 i totes tallen el bacallà. És un altre món. Aquí, els alemanys arriben a la conclusió que el joc és rellevant per una altra banda. No arriben sota la premissa de la llicència i la importància de Magic i de Dungeons i del core market que hi ha als Estats Units, sinó arriben després de que Hasbro i Mattel destruïssin l'ecosistema de les companyies petites que tenien jocs propis. O sigui, hi ha un moment, un any, que jo estava treballant a Borràs aquell any, que entre Hasbro i Mattel van comprar Spears, van comprar Parker, van comprar Waddington, van comprar els que tenien Trivial Pursuit. Això què significa? Que van desaparèixer totes aquelles companyies independents a les quals tu podies anar a demanar llicències per editar el teu llibre. I es va convertir en un oligopoli sobre els jocs. I el món es venia només Scrabble, Monopoly, Risk, Trivial Pursuit, Cluedo. Clar, això, en termes de la gent que li agrada jugar i als alemanys els agrada molt el tema aquest, representava un problema. Es van començar a sorgir editores de llibres interessades en publicar jocs. El fet que Catan el publiqui Cosmos, que era una companyia que sí, havia fet sempre joc d'experimentació científica, però d'abans de la guerra, i que feia llibres sobre jardineria, per entendre'ns, i cavalls i coses d'aquestes. No és perquè sí. I que el format de la promoció, el màrqueting i l'interès de l'Eurogame com a producte cultural similar al llibre no és perquè sí, és perquè els alemanys no els que ho lideren. Aleshores, fan una cosa que és molt interessant, i això ho he descobert després mirant-m'ho allò que quan hem vist el cult d'Invenció Esfèmica. No sé, això ho dic molt més tard. És una cosa que nosaltres vam tenir clares des del primer dia. Les editores alemanyes no podien competir amb Hasbro i Mattel per vendre jocs per Nadal a les iaies. Perquè en el cervell de la gent ja estaven col·locades les 10 marques que havien de regalar. És un drama, això, però bueno. Bueno, no, però això ha canviat molt, Bueno, trobes... Jo que, ara no, però durant molt de temps, durant 5 anys, em va fer moltíssimes entrevistes. Les entrevistes sempre començaven pel mateix, no? El Monopoli, el Risk, el Parchís, no sé què. Però és que generacionalment els propis periodistes no estaven preparats per aquest canvi cultural. O sigui, hem de pensar que la indústria del còmic té 25 anys més que la indústria del joc de taula, per exemple. Estan molt més preparats per saber que, a part del Mortadelo, hi ha altres coses. En aquest cas no era així. Els alemanys ho construeixen d'aquesta manera i nosaltres hem fet el mateix. Nosaltres hem fet un tipus de màrqueting amb el joc de taula que és molt més similar al que es fa editorialment. És a dir, potenciant l'autor, presentant el producte, buscant influencers, etc. Desestacionalitzat. Mai hem fet campanyes, sí, hem fet un parell de campanyes de televisió en el seu moment, però ja es veia que allò estava mort, o sigui, quan ho vam fer, que no era una manera d'arribar. I com es diu allò de que la necessitat crea... Sí, la ingenua, sí. Però bueno, ho hem anat fent així, i aquesta és la diferència entre l'Eurogame i l'Ameritrash. Doncs el tipus de producció, home, tu estàs parlant amb una companyia, que això no ho faig jo, llavors ho puc dir, que tenim unes produccions i unes il·lustracions i una cosa que per mi és absolutament rellevant. És a dir... La qualitat és molt bona i has de pensar que de la mateixa manera que el nostre màrqueting s'assembla molt al màrqueting del llibre, la producció d'un joc no s'assembla a la producció d'un llibre. Està molt més relacionat a la producció d'una peça audiovisual, que és una qüestió d'equip, és una qüestió de guionatge, de director de continuïtat, de gent, o sigui, és igual, d'il·luminador, de sonorització, d'actors,
quan fas una pel·li, d'acord? Mhm. Aquí hi entren els playtesters, entra el dissenyador gràfic, entra el redactor de reglaments... Sí, per això la meva percepció aquesta, no? Entre Amèrica i Europa, aquesta diferència. No? Jo als Estats Units sí que he vist algun lloc, me'n recordo el Fish Market de Seattle, on hi havia una botiga que era espectacular de jocs de taula, però es veies que era una cosa de friquis, que era una cosa de... Potser grans metròpolis hi havia un lloc, no? Suposo que enmig del país, doncs això, vas al Walmart i... No, és que tu m'has dit Seattle no és als Estats Units. Ja. Què anava a dir-te? A De Vir, a Barcelona, amb el Comas, amb vosaltres mateixos, hi ha, amb el tema del DAO, hi ha un petit clúster de jocs de taula, val? De petites consultores, petits editors, llavors la Fira de l'Ascensió, que també feu a Granollers, amb el Jugar per Jugar. Quanta gent calcules que dona treball això? I què es pot fer per enfortir-lo? Ha arribat algun moment en què estar a Barcelona et fa les coses més fàcils que si no estàs en un altre lloc, per exemple? És un imant de talent, això? Sí, jo no tinc cap mena de dubte, és molt més fàcil fer-ho aquí, és molt més fàcil editar aquí, és molt més fàcil trobar oportunitats, és molt més fàcil trobar professionals, és tot molt més fàcil, perquè els clústers, el que és rellevant és el capital humà. És a dir, si tu estàs aquí i ets, per exemple, si ets un autor i estàs al centre del que és el disseny, perquè els coneixes, vas a les fires i els coneixes, coincideixes, aquí els autors catalans es playtestegen els uns als altres. Això és molt rellevant. O sigui, això és un clúster. D'acord? Aleshores, el talent que hi ha aquí es multiplica. I a més no han de copiar ningú. Són idees originals i per això ho estan patant. A Madrid també passa, però molt menys. Que també tenen qui els hi publica, qui aposta per ells. Està clar. Seria molt fàcil per vosaltres. Sí, el que passa és que, per exemple, jo què sé, no tinc ni punyetera idea del que costa fer una pel·li. Però diguem que costa 1 milió d'euros, 2 milions d'euros, 5 milions d'euros, no tinc ni punyetera idea. Fer un joc d'ordinador que pugui anar a competir al mercat internacional, no aquestes coses que es gasten 60.000 euros i després els hi tornem a donar els quartos perquè facin una altra empresa i després fan una altra empresa. Què val fer un joc d'ordinador per anar a pagar amb els majors? Perquè nosaltres ens barallem amb els majors. O sigui, quan fem el Lacrimosa aquest any, nosaltres intentem que guanyi l'Spiel des Jahres i que sigui el joc més venut d'Essen i que sigui el número 1 esperat per l'afició mundial. No ens anem a barallar amb coses petites. Clar, en un videojoc la inversió és molt més gran. Nosaltres la inversió de fer tot el tema de Lacrimosa és incomparable amb la indústria del cine o és incomparable amb la indústria del videojoc. És molt més petit. Però no és menys sofisticat ni hi ha menys competència. És a dir, tots treballem amb els mateixos paràmetres. La gràcia és que en aquest moment De Vir té experiència, té capil·laritat de distribució i té una miqueta de muscle financer per poder donar suports a un llançament global. I això sí, beneficia el clúster d'aquí. Nosaltres pesquem a tot arreu, autors. És a dir, nosaltres tenim 9 companyies, estem a Itàlia, estem a Portugal, estem al Brasil, estem a Mèxic, estem als Estats Units, estem a Xile, i nosaltres tenim un scout a tot arreu. Canvien les coses que els hi presenten aquí, en el Xavi Garriga i el David Esbrí, que se les miren i decidim aquí. És a dir, el que passa és que és evident que a Barcelona es pot fer. Llàstima que no es pugui produir. Això és una cosa que... Això és el que en parlarem després. Deixa'm dir-te una cosa abans. Escolta'm, l'objectiu hauria de ser que després d'Alemanya Barcelona fos la plaça més forta d'Europa en quant a jocs de taula o no és un objectiu perquè ja s'ha assolit? Jo crec que Barcelona és un bon clúster, però jo quants més clústers hi hagin pel món i més producte de qualitat es faci i més es faci créixer l'afició, millor. És a dir, jo les visions de que
Això són com les escoles, tu. Quan Barcelona tenia universitats serioses, la Universitat d'Arquitectura de Barcelona era una escola que competia amb Pequín, competia amb Chicago, competia amb una sèrie d'altres maneres d'enfocar l'ensenyament d'arquitectura. Nosaltres tenim una escola pròpia de disseny i una escola pròpia de producció i una escola pròpia temàtica, que poder sí que és diferent a l'Eurogame alemany, potser sí que és diferent a l'Ameritrash americà, és bastant similar. I ara, en aquest moment, hi havia 3 escoles. Hi havia l'escola alemanya, l'Eurogame, hi havia l'escola l'Ameritrash, i hi ha el que es diu l'escola italiana. És una mica més suau, una mica més temàtica que l'alemanya, tota una sèrie d'històries, i ara nosaltres, l'altre dia hi havia un blogger que deia que hi havia l'escola espanyola, que em deia que era bàsicament les coses que fan alguns independents aquí i de Vir. I, sí, és possible, és una altra manera de veure el món. Fem aquest canvi de terç. Vosaltres que fabriqueu a la Xina, com tothom? No, nosaltres fabriquem més del 80% a Europa. Ah, sí? Val. Anava a preguntar justament si t'han afectat aquests tancaments, perquè hi ha tot un moviment empresarial de relocalitzar a Europa, o els americans a Amèrica, part de la producció justament per assegurar les cadenes de producció i perquè realment hi ha una fragilitat amb aquest comerç internacional. Vosaltres dius que fabriqueu a Europa, a l'est d'Europa? No, a Alemanya, bàsicament. Alemanya? És que és més barat editar... Sí, és més barat. Això m'has d'explicar molt bé. És més certificat produir a Alemanya que a Barcelona. Això m'ho has d'explicar molt bé, però... T'ho explicaré fàcil. No puc dir què penso. Val. No, senzillament, aquí ens hem carregat la indústria gràfica perquè no donava prou o perquè havien de competir, no sé exactament. I ara aquí sí que hi ha gent que fa coses, i que fan molt PLV, i que fan molts folletos, i que fan moltes coses. Sí que n'hi ha d'indústria gràfica. Però fer jocs és una categoria en si mateix. Tu no pots anar a lluitar amb caixes que no aguantin bé les coses. Si tu no tens un departament de la teva empresa que facturi 100 milions d'euros produint coses que n'hi ha aquí, molt bé, per ells és apostar per una línia de producció absolutament diferent, amb un envasat absolutament diferent, amb unes matrius absolutament úniques per cada un dels jocs que es desenvolupen. Aleshores, quan tu sí que et faran un bon preu i tal, i no sé què, després veurem el que et trobes. És que ni cartes, Hem fet algunes proves aquí i ens van fer una de les produccions de la línia Pocket que hem tret aquest any, ens la van fer aquí i és l'únic que hem hagut de repetir perquè les cartes no estaven prou secades i s'enganxaven unes amb les altres. Però aquí ningú ha fet res. Al cap de 3 mesos de pandèmia vaig començar a enviar mails a l'administració, hauríeu de mirar-vos aquest clúster, hauríeu de mirar-vos això, quina impremta podria liderar això. Vaig parlar amb els alemanys si volien obrir una planta aquí, vaig preguntar als d'aquí si ajudarien als alemanys a obrir aquí una planta aquí. Els alemanys em van dir, arribes tard, ja ho hem fet estem fent-ho a Polònia i als Estats Units i arribes tard. Però és que no has de ser jo el que faci això. Uns polítics, hi ha gent que pensa i tal, que decideixen fer altres coses. Però jo no ho entenc. No imprimim més del 20% a Xina. I fem coses a Xina moltes perquè són coedicions de coses que es fan internacionalment, és a dir, sota llicència. Si em dona una llicència a un americà i ell produeix a Xina, doncs m'afegeixo la seva producció en els meus idiomes. Si una altra empresa americana produeix a Xina i allà ja tenen totes les matrius i tal, i escolta, vaig a la mateixa fàbrica. I els nostres projectes, doncs alguns els fem als Països Bàltics, alguns els fem a Polònia, alguns els fem a Alemanya i alguns els fem a Xina. El que sí que és cert és que, naturalment, hi ha hagut un impacte d'això. Jo no sé les setmanes exactes, però abans teníem un delay de no sé què, de no sé quantos, de 20 setmanes o 16 setmanes, no sé què, i ara el tenim de més del doble. I que, per això, nosaltres, en les nostres mans hi ha hagut la possibilitat d'ajudar
a crear el mercat del joc modern a Espanya. No em demanis que canviem la cadena de producció, no? Perquè, jo que estic molt d'acord, no sé què va dir, que s'havia canviat el just in time pel just in case. És a dir, nosaltres tenim una novetat molt important per Essen, que és on juguem les garrofes, no les garrofes, però juguem el futur de la nostra aposta editorial, que és el Lacrimosa, per aquest any. Ja està tot pagat, s'ha fet a Xina aquest, els containers i el tal. Teòricament, ens ha d'arribar temps per tenir-ho a Essen. Estem parlant que Essen és a mitjans d'octubre, una cosa així. Ja està fet el joc. Però nosaltres ens hem reservat una sèrie de peces per Essen, o sigui, ens hem reservat 1.000 o 1.200 jocs que els hem deixat a Xina i han fet el booking, per si de cas, d'un flete aeri. Perquè si no arriba, ens els enviarem per avió. Doncs això és insostenible. Això és insostenible. Ara, el que tu no pots pretendre és que, perquè tens la fàbrica aquí, que la gent et dongui a produir els jocs i te'ls cobrin al mateix preu, no et respectin les dates d'entrega, et donguin pitjor qualitat. Això no pot ser. Sí. Els alemanys, com sempre, aposten per la qualitat i aquí, doncs, anar tirant, no? Bueno, hi ha una altra cosa important, que ells tenen, segons un amic meu britànic, que ja saps que els britànics pensen diferents, quan va anar a veure una de les fàbriques, va dir, bueno, està clar, és que ells donen aquests preus perquè tenen mà d'obra esclava. Perquè les línies d'envasament, doncs era gent amb minijobs, molta immigració, etc., coses que en determinats països de la Unió Europea no serien legals. Jo això no ho puc assegurar d'aquesta manera. Clar, és un britànic, segur que parlava amb llengua bífida i en contra de la Unió Europea, que tothom sap que ens salvarà tots els mals. Però això és el que deia ell. Igualment, el que feu vosaltres, de fet, és el que sempre hem volgut, que és el que té valor afegit, que són les feines d'il·lustració, de disseny, les bones que són les que interessen. Escolta'm, a part del DAO, hi ha el Jugar per Jugar, hi ha un altre també campionat a Granada, em sembla que també hi aneu a vegades. La meva obsessió és si hi hauria lloc per fer-ne una a València. Bueno, se'ns han adreçat, darrerament, fa uns mesos, l'Ajuntament de València, o la Diputació, o la Generalitat de Valenciana, no ho sé, que volen fer alguna cosa a València, ciutat de València, i jo estaria encantat, els vaig dir que sí, que em truquin. Si volen replicar el model del DAO... Potser no tan gran, però jo què sé... No, és que jo crec... Aviam, el DAO és una cosa que no és per jugadors només, sinó que està orientat als autors i està orientat al públic familiar. I públic familiar a València, depèn de com ho muntis, a València pots tenir més gent que a Barcelona, si fas bé les coses. No, els pots tenir perquè, aviam, el DAO està vora els 30.000 visitants, amb un 80 o més % és gent local, però això no és perquè Barcelona tingui 1 milió d'habitants o tot això, és pràcticament la majoria d'aquesta gent és del barri de Sant Andreu, O sigui, és gent que sap on és Fabra i Coats, Jo fa molts anys que vaig i vinc de lluny, Bueno, però la realitat és aquesta, el 50% és gent d'allà. És a dir que, sí, el que no es poden fer és trepitjar amb dates i una altra sèrie de coses. Jo crec que ho podríem deixar aquí. Hi ha alguna cosa amb la que esteu treballant o que vulguis promocionar? Suposo que el Lacrimosa és el que esteu promocionant ara mateix, però si hi ha alguna cosa que vulguis comentar o coses que es vindran que no hagin sortit al Deber News o qualsevol... No, en termes, el més rellevant en termes de companyia és que el joc propi nostre acostumava a ser el 10% de la venda de la facturació, està creixent molt, estarà per sobre del 20 o del 25 d'aquest any, i en aquest moment, si Devir fos una companyia externa, que nosaltres llicenciéssim,
ja seria la quarta marca més important del que comercialitzem. I pensa que tenim Cosmos Catan i tenim Carcassonne de Hansi Klug. És a dir, que això va molt bé. I que sobre aquests jocs hem de construir les nostres vendes al mercat americà. I és en serial, llavors, no? En anglès. I en això estem i està clar, venim d'unes facturacions pràcticament residuals dins del grup, però jo crec que en 5 anys vendrem tant al mercat americà en producte nostre com el que venem al mercat espanyol en producte nostre llicenciat. Fantàstic. I això sí que és el que s'ha de fer. Molt bé, doncs moltes gràcies per haver accedit, que us continuï anant tan bé, que continueu creixent i escolta'm, si hi ha alguna altra notícia fantàstica, doncs podem tornar a quedar un altre dia. Perfecte. Moltes gràcies a tu. Vinga, moltes gràcies. Fins la propera.